Què en penseu d'això? Bueno, la primera pregunta és si els medicaments tenen efectes secundaris. Doncs sí, tots els medicaments tenen efectes secundaris, pràcticament tots, i poden tenir toxicitat, no? Alguns et poden fer mal a l'estómac, altres amb un percentatge determinat. Però això és algo conegut, o sigui, tu saps amb quin risc estàs jugant. Tu, quan veus un malalt i li receptes un medicament, a l'estudi, a l'assaig clínic que s'ha fet, et dona el percentatge de malalts que poden tenir toxicitat pel fetge, o pels ossos, o per l'estómac, o per la vista, etc. Ho coneixes perfectament. I si ho coneixes i ho manegues bé, doncs el risc és mínim i el benefici pel malalt. Home, tractes una pulmonia amb un antibiòtic. El més fàcil, el més probable és que se't curi la pulmonia. Els antibiòtics poden tenir alguna toxicitat, alguns donen diarrea. Però bueno, és millor que se't curi la pulmonia encara que passis 2 dies de diarrea, no? Estic entrant en una de les sales del Centre Mitara de Barcelona, aquí aplicant diferents tècniques energètiques i teràpies naturals, algunes conegudes, més comuns, potser d'altres, almenys per mi ho haig de reconèixer, totalment desconegudes, com la tècnica metamòrfica. L'Albert Maties és un professor de tècnica metamòrfica. Hola. I ens expliques què és això de la tècnica metamòrfica? Sí, és de les teràpies naturals que jo tant practico com imparteixo classes. És una teràpia molt interessant perquè activa la pròpia energia de la persona. O sigui, normalment, no sé si saps que hi ha teràpies que a vegades, per exemple, el reiki o la imposició de mans utilitza l'energia del terapeuta a través d'un canal, però en aquest cas és l'únic que el terapeuta l'únic que fa és activar de manera natural l'energia de la persona. Nosaltres el que fem amb la tècnica metamòrfica és precisament activar aquesta energia. Fixa't que això seria, en reflexologia, seria la columna vertebral de l'ésser humà. Nosaltres l'únic que fem és activar aquesta energia. Activar aquesta energia perquè flueixi i es produeixi aquest procés d'harmonització que ens portarà també al benestar personal. Si estàs bé, doncs simplement l'únic que fa és ajudar-te a conservar aquesta harmonia que tens, aquesta relaxació. I si no, doncs fa que aquesta energia es recondueixi. L'energia que tenim nosaltres al nostre cos és sàvia, sap on ha d'anar quan fa falta. I estem activant aquest procés d'energia. Això es fa tant al peu com també es fa a les mans i també es faria aquí al centre del cap. Tota la gent que fem teràpies complementàries tenim el concepte que no hi ha malalts, o sigui, malalties si no hi ha malalts. O sigui que vol dir que la persona, per un procés intern, per una crisi interna que produeix la malaltia, té un procés també d'autocuració. Penso que igual que nosaltres influïm en les nostres malalties, d'una manera o d'una altra hi ha un procés que té un origen emocional, per mi totes les malalties, doncs dins d'aquest procés, a mesura que aquesta persona va reconduint la seva energia, les seves emocions, també va reconduint cap a la seva pròpia curació. I aquesta creença que no s'ha d'atacar només la malaltia, sinó que s'ha d'actuar amb tot el que és tota la persona en si, des de la ment fins a la part física, perquè la malaltia una mica la creem nosaltres mateixos segons el nostre estat d'ànim o segons el nostre caràcter o la nostra manera de viure. Això creieu que té alguna cosa a veure o no? Aviam, jo les malalties no penso que les creem nosaltres, les adquirim. Tu pots adquirir una infecció i no te la crees tu, l'has agafat la infecció, no? No penso que les persones es puguin crear amb ells mateixos una malaltia. El que sí que és veritat és que si tu afrontes una malaltia amb un bon estat d'ànim, doncs això t'ho farà passar millor, evidentment. I tindrà efectes en la curació? Amb la curació penso que no està demostrat, des de luego. Científicament en cap assaig clínic està demostrat que això tingui efectes amb la curació. Doncs tindria que haver-hi una actitud molt més oberta a escoltar altres plantejaments, a contrastar-los, a posar-los a prova. Sembla que només hi hagi un algo, que és l'oficial, que sigui la veritat, i l'altre s'amaga, no?
quan, insisteixo, l'actitud científica rigorosa seria dir, no, hi ha unes crítiques, bueno, en què es basen aquestes crítiques, les podem rebatre o no les podem rebatre, obrim un contrast, obrim un debat, siguem el màxim de rigorosos possibles, busquem que hi hagi equilibri de mitjans, perquè clar, si a nosaltres ens demanen unes proves que exigeixin milions de pessetes o milions d'euros, evidentment no els tenim, això només ho tenen els grans laboratoris, que no és per casualitat que els petits laboratoris siguin pràcticament tots absorbits pels grans laboratoris, perquè tampoc els petits laboratoris poden aguantar les regles de joc que han anat establint al servei dels grans laboratoris. A l'hora de buscar ajuda i benestar hi ha persones que no en tenen prou ni amb la medicina convencional, ni amb els massatges, ni amb la imposició d'energia, ni amb teràpies naturals, ni amb flors de Bach. Van directament a les pedres, a les cartes, a les vidències. Aquí entrem en el món de l'esoterisme i de la màgia. Bueno, aquí què és el que feu per ajudar la gent? Per ajudar la gent el que fem és, més que res psicològicament, parlar-los-hi. Parlar-los el que tenen que fer, el que no tenen que fer. No és que no els hi exigeixis o que els hi obliguis a fer o no fer, no. És aconsellar-los, com si fossis un psicòleg, per ajudar a la ment d'aquella persona. Perquè si tu estàs, una separació per exemple, i aquella persona t'ha deixat, la ment la tens completament tancada. El que primer que tens que fer és ajudar-li a obrir aquesta ment i veure les coses d'una altra manera. Em dieu curacions d'això que feu? Sí, en part són curacions, perquè si tu aquí vens malament, vens destrossada per lo que sigui, i al cap d'un temps te sents molt més millor, aviam, jo no et dic que curaré un càncer, però ja tu ja saps que un càncer, si tu te'l prens malament, allò cada vegada va més de pressa. Però si tu dius, a mi no podrà el càncer, perquè jo som més forta, no te'l curo, però pots viure més anys amb aquesta malaltia. Tu creus que doneu falses esperances a les persones? Jo no, però hi ha molta gent que sí. Venen persones malaltes, doncs el que dèiem de càncer o altres malalties, que no se n'estan sortint i que pensen, mira, m'agafaré on sigui. A l'últim, sí, hasta l'últim fil que em pugui agafar. Sí que en venen. Bueno, el que jo dic, aviam, jo no te'l curaré el càncer, perquè tu a les mans del metge no les tens que deixar mai, però jo t'ajudaré. Hi ha molt frau al voltant del que es coneix o es dirà medicines, teràpies naturals? El gran problema que n'hi ha avui en dia de que al ser una teràpia que no estan reconegudes, queden totes dins del mateix sac, i entonces, clar, el moment que no hi ha un nivell, què passa? Que te pots trobar gent que no té una suficient formació o gent que té molta formació. D'ahí que puguen donar-se moments en què si una persona no té la suficient formació que se fiqui en un camp que sigui molt perillós. Llavors, per evitar aquests problemes, que al final la Conselleria s'ha ficat i ha volgut mullar-se dins d'aquest gran problema que hi ha dins de la societat, i és a dir, anem a treure un nivell per a que la seguretat mínima pugui estar i que l'usuari no tingui el problema que se pugui trobar avui en dia. L'usuari està desprotegit perquè es pot confondre, no sap on va, i això pot fer que et fiquis en un lloc d'on en surtis molt mal parat. Creieu que és bona una regulació o que és donar una importància a una cosa que no l'ha de tenir? Aquest és el punt d'equilibri difícil, difícil de contestar això, perquè probablement fer una regulació seria un bon primer pas. Un bon primer pas per evitar mals majors. Això també ho diu el Col·legi de Metges, que té una secció de medicines alternatives, i la seva idea és que si els que apliquen les medicines alternatives són metges, per almenys es podrà evitar que s'escapin diagnòstics greus o que es facin recomanacions que podrien ser molt greus o que podrien endarrerir un tractament per una malaltia que pot ser potencialment molt greu. En aquest sentit, la regulació és bona, però jo crec que això hauria d'anar acompanyat després amb estudis, amb reclamar que aquestes teràpies s'afegeixin a les regles del joc. Algunes de les teràpies i tècniques que estem coneixent entraran d'aquí poc en una mena de catàleg oficial. La Generalitat vol regular aquestes teràpies naturals perquè l'usuari tingui punts de referència i garanties de seguretat i de que no l'estan enganyant.